Aquest és l'aspecte que presenta el mural del túnel del Cadí a Guardiola de Berguedà, després de les tasques de recuperació que ha dut a terme l'Ajuntament amb la col·laboració de l'empresa concessionària. Com tu dius, un mític símbol de Guardiola, que últimament, i degut a les clemències, no, el mal temps i a les glaçades i tal, doncs els últims anys s'havia degradat molt, s'havien perdut moltes peces. Penseu que aquest mural té 64.000 peces de 2,5 centímetres per 2,5, o sigui, és una infinitat de peces i peces i peces petitetes que amb el temps s'han anat desenganxant i tal. Ara, per fi, amb la col·laboració de Túnel del Cadí, de Vertis, doncs hem aconseguit una subvenció per poder-ho tornar a lluir, no? I ara torna a estar, doncs, com jo penso que com estava el primer dia. Això es complementarà doncs, amb una il·luminació que ara mateix estan acabant de posar, de tal manera doncs, que quedi tot el mural il·luminat i que sigui, doncs, jo penso, un símbol i una icona de Guardiola, una altra de les icones de Guardiola. El mural va ser construït l'any 1989 pels infants del municipi amb l'ajuda de l'artista local Joan Aroques i representa la Boca Sud, situada en terme municipal de Guardiola de Berguedà. Els treballs han comportat la fabricació de la major part de les 64.000 tesseles de ceràmica de 2,5 centímetres quadrats que conformen el mural per restituir les perdudes i substituir les malmeses, amb la dificultat afegida de trobar les mateixes 16 tonalitats de gris que hi ha al mural. A més, també s'ha restituït la coberta amb nou material per prevenir filtracions d'aigua i el sanejament del mur on està penjat el mural. La paret, doncs, era dels dubtes més grans que teníem a l'hora de fer la restauració, perquè no sabíem si podria suportar la restauració o no, degut a que es trobava en molt mal estat, com es podia veure abans de la restauració. Hi havia unes escletxes molt grans, superficials, a tot el que seria tota la llargada del mural. S'han pogut tapar, ens hem trobat doncs, que per sort eren superficials, o la paret tampoc no podia rebre gaires modificacions per por d'una futura esllavissada. El que es va produir fer va ser el sistema més fàcil, que va ser amb òxid de ferro impregnar totes les parets, deixar-les a vista, perquè com es pot observar, doncs veiem tot el sistema constructiu de llavors amb maons sòlids, no són d'aquests foradats per dintre d'ara, sinó que eren sòlids i són típics de principis del segle XX, i això ho podem observar-ho. I a part, el lloc on estem ara, aquesta zona, com es pot observar a la paret, doncs veiem un testimoni d'aquesta arquitectura de llavors, ja que aquí hi havia unes naus de la fàbrica tèxtil de sobre d'aquests murs. Tot i que el gruix dels treballs ja s'han enllestit, falta completar les feines de restauració del perímetre del mural, amb la incorporació d'un sistema d'enllumenat des de terra, el condicionament de la zona on s'erigeix el mural a la capçalera del carrer Indústria, amb grava, i la restitució de la placa homenatge als qui van fer possible la construcció d'aquest mural. L'obra ha tingut un pressupost de 10.000 euros aportats a parts iguals entre l'Ajuntament i l'empresa concessionària del túnel del Cadí.